Un segon. La cama que la... No, no, no.
yo no sé, Tony. No tengo idea, tú. Tony. Si no, no llego al cole. Vale, adiós, muñeca. Adiós. Vivim de fotre. Allà, està del dret? Sí. Cago un euro. Ja em fico a casa. Què és, jambo? No llega, no llega. T'has perdonat. Passo. No pares, que no queda ni te frente. A ver. No, no, ¿sabes? Estoy como si fuera... Pero es que el entonces me has pasado. O yo... Aparte de que ahora se ha llevado toda su parte, no se el partido me ha dicho que me ha dicho imagínate que viene el helicóptero aquí también ahora. Sí, yo cuando han dicho por la tele, tío, pues sabe. Era... Mierda, me he dejado la sudadera, tío. Me cago en la puta. ¿Y ahora quién llamo yo? Nada, que van passar i ja us ho vaig donar-ho. No, home, no.
yo sí que no hay que los pasos. Sí. Hi ha coses que us podeu fer la planxa o fregides o qual, però si vol fer caldo, caldo. Sí. Va, home, jo també penso que així doncs fins a 4 abans i oi, noi? Però em sembla... I són molt de gent. Sí, ja ho sé, ja. 200 tendes a la mateixa. Collons. En una setmana hem crescut molt. I què? Però això que vols dir que s'arreglarà o què? Home, aquí de moment a Terrassa tenim una gran organització perquè estem dividits a organitzacions, ja. Tant de, com a barris, com a sanitat, educació... Sí, home, sí. I fem moltes gestions per intentar això millor. Sí, no és servei. Ja està net, eh? Veu? Hosti, va. Molt bé, muchachos. Vinga, moltes gràcies. Que vagi bé. Que vagi molt bé. Reveure'ns. I la gent ha sigut capaç de rodejar els Mossos d'Esquadra, que tenien rodejats a una sèrie de gent que quedava a la plaça Catalunya. La gent ha sigut capaç de rodejar-los, fer-los fora, i ara mateix plaça Catalunya. És un bullici de gent, hi ha 2.000 persones, dient 3.000 persones, dient també el que diem aquí. Si hi hagués un desallotjament abans de les 8, abans de l'assemblea, tots i totes ens concentrem aquí davant de l'Ajuntament, ens asseiem de manera pacífica, agafant-nos entre tots i totes i simplement els Mossos que facin nols, o qui vingui, que facin la seva feina, que serà treure'ns una per una, a poc a poc, i nosaltres sobretot molta calma, hem de mantenir-nos tots i totes. Vale? I l'última cosa és que hem... Sí, ja, la meva beguda és el gazpacho. Merci. Carim, me pot dir el cap? Ya pasó por nosotros.
broma sobre el vidre. Faig una crida amb el vidre. Las flores. Está bonito, ¿eh? ¿Qué quería hacer? Y estuviste poniendo las brasillas y tal. Y ya arreglando. Va a fer super, que ara sortirem per la tele, Albert. Ara ho has de fer molt bé, eh? Encara fa moltes peces. Clar, moltes peces i molt ràpid. Moltes peces i molt ràpid has d'anar. Una peça.